Bon dia a tothom, crec que hi som. Com anem d'aquí en horari anem? Perfecte, genial. Doncs això, primer de tot us volia donar la benvinguda. Gràcies per assistir a la roda de premsa de presentació de l'any Llompart. Jo em presento per si de cas, soc l'Eduard Escofet, des del 2 de gener, director de la Institució de les Lletres Catalanes en substitució de l'Izaskun Arretxe, i de fet és la meva primera roda de premsa com a director de la institució, la qual cosa em fa moltíssima il·lusió. Sobre l'any Llompart, jo us faré una petita... us vull comentar petites qüestions i després passaré la paraula a en Jaume Pons de l'Horda, que és el comissari de l'any Llompart. L'any 2025 ha estat declarat any Llompart tant a Catalunya com a les Balears per part dels respectius governs. Crec que és una qüestió important, no? Que m'agradaria remarcar que en aquest cas tots els governs han apostat per reivindicar l'obra de Josep Maria Llompart i que a més compartim logo i estem coordinats. En el que a les Illes Balears és l'Institut d'Estudis Baleàrics qui s'ha encarregat de coordinar les diverses activitats organitzades per entitats públiques i privades com la Fundació Mallorca Literària i l'Obra Cultural Balear, entre moltes altres, i a Catalunya és la Institució de les Lletres Catalanes l'entitat que en nom del Departament de Cultura s'ha encarregat de liderar l'any Llompart. L'any passat ja es va encarregar el poeta i activista poètic Jaume C. Pons de l'Horda que s'encarregués del comissariat del programa de l'any Llompart, que avui és el que presentem. Sobre Josep Maria Llompart, en Jaume després farà una miqueta aprofundirà sobre algunes qüestions de la seva biografia, però sí que volia almenys una petita síntesi per presentar-lo. És un autor fonamental, els qui el van conèixer i els que van conviure amb ell el recorden molt clarament tant com a autor, com a traductor, com a activista, com a editor, però des del 93, l'any en què va morir, doncs la seva obra i la seva presència s'ha anat difuminant i creiem que aquest any justament servirà per reivindicar la seva vigència. Josep Maria Llompart, això va ser activista també literari, lingüístic i polític, a banda de poeta, i una persona fonamental també per entendre els llaços culturals entre Mallorca i el Principat. Va ser poeta, traductor, editor, com he comentat, va ser president de l'Obra Cultural Balear entre el 78 i el 86, cal recordar que també va ser una de les persones, un dels impulsors, dels fundadors de l'Obra Cultural Balear, i membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, entre moltes altres activitats. Finalment, cal recordar que el 1982 va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i la Creu de Sant Jordi. Després en Jaume incidirà en altres qüestions de la seva biografia. I pel que fa a les activitats de l'any Llompart, en Jaume desgranarà tot el programa. És un programa molt dens, és un programa que no només es fa des de la institució sinó en col·laboració amb els principals festivals de poesia del país, com ell mateix explicarà, i jo només volia destacar algunes activitats que em semblaven importants i que més tenen a veure amb alguns programes o amb algunes activitats que tradicionalment la Institució de les Lletres Catalanes fa cada any. El primer és que la primera activitat que es farà de l'any Llompart serà el Dia Mundial de la Poesia, que és el 21 de març. Com sabeu, des del 2008 la Institució de les Lletres Catalanes organitza aquest Dia Mundial de la Poesia amb diversos actes, no només a Barcelona sinó arreu del país, i aquest any l'acte del Dia Mundial de la Poesia, tots els actes del Dia Mundial de la Poesia versaran sobre Josep Maria Llompart i pivotaran també al voltant dels poemes, un poema que hem triat i que hem traduït a diverses llengües, que és Desamor. La segona activitat, que també ve de lluny, és el bateig d'un tren de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya amb el nom de Josep Maria Llompart, i no només el nom a l'exterior, sinó que també contindrà una sèrie de textos. A principis d'abril s'inaugurarà.
Una altra activitat que aquest any farà 25 anys que fem a la institució, que és Lletres al Parlament. Curiosament la va impulsar en aquell moment la Maria Mercè Roca quan era diputada al Parlament de Catalunya i que és actualment la nostra degana, i llavors aquest any per commemorar els 25 anys farem una activitat especial i un vídeo en què el president de la Generalitat, el president del Parlament, la consellera de Cultura i representants dels diversos grups polítics llegiran justament un poema de Josep Maria Llompart. Això també serà a l'abril, al voltant de Sant Jordi. I finalment vull destacar, que en Jaume en parlarà segur, l'acte central de l'any Llompart, que es farà el 26 de juny, en el que serà ben aviat, quan acabin les obres, a la Casa de les Lletres, al Palau Requesens, que vull aprofitar per dir que el projecte de Casa de les Lletres que es va aprovar a la legislatura anterior i amb la direcció anterior és un projecte que es manté viu i que continua sent prioritari, no només per la institució sinó per tot el Departament de Cultura. Per tant, lluitarem perquè no s'endarrereixi el projecte i puguem tenir ben aviat la Casa de les Lletres. En qualsevol cas, el 26 de juny tindrem aquest acte central. I jo, abans de passar la paraula a en Jaume, vull teniu al dossier de premsa teniu una extensa biografia de la seva trajectòria poètica i m'agradaria dir 4 coses. Bé, de fet, jo crec que no necessita gaire presentacions, però es tracta d'un dels poetes i traductors més actius i agosarats de la literatura catalana actual, nascut a Caimari, a Mallorca, el 1984. Entre escriptura, recitals i traducció també ha trobat temps per difondre i reivindicar l'obra dels sèniors de la literatura catalana, i això és una cosa que vull destacar perquè crec que ha fet molt bona feina per reivindicar sempre aquells autors que ens han precedit i aquells autors que d'una manera o altra ens han obert camí. I per aquesta connexió entre el patrimoni i el present més rebent i pel seu coneixement de l'obra de Llompart i de l'escena poètica actual ens va semblar des de la Institució de les Lletres Catalanes que era el perfil més idoni per capitanejar aquest any Llompart. I a més crec que ha preparat un programa extens, dens i també trencador, que crec que surt una miqueta de les activitats més habituals. I sens dubte ell ajudarà a actualitzar i a difondre l'obra de Josep Maria Llompart. Així que li passo la paraula, que ell crec que té encara moltes coses a dir. Moltíssimes gràcies, Eduard, per aquesta presentació de l'any Llompart i també del meu currículum vitae. La veritat és que quantes més vegades hi pens, per mi la literatura és la meva forma de vida, no només la meva, sinó de la gent que m'envolta. I precisament perquè és un element fundacional de l'existència hem de ser agraïts amb aquells llegats que ens han vingut abans. Evidentment, Josep Maria Llompart ha estat un fonament no només per Mallorca, no només per les Illes Balears, sinó també per tots els països catalans i sens dubte és una de les figures més importants que tenim a la nostra literatura de la segona meitat del segle XX. Voldria aprofitar, abans de començar, a donar-vos les gràcies a totes les persones que heu pogut assistir aquí avui presencialment. Amb aquests temps locos, bojos, frenètics i amb una rambla esbudellada no és fàcil arribar fins aquí. Per tant, vos felicit i vos estic molt agraït. També vull aprofitar els periodistes que de ben segur se'n faran ressò d'aquesta roda de premsa perquè evidentment donarem a disposició de tothom la informació. Hem preparat un gran dossier que vos el podeu endur aquí físicament, però també el tindrem a la pàgina web, amb una web molt potent que tenim preparada, en la qual cosa això només és el principi. Evidentment vull aprofitar també per donar les gràcies a la Institució de Lletres Catalanes. Va ser precisament amb el govern anterior, amb Naïsascum, però secundat pel govern actual. Per mi és un gran honor, un repte i una responsabilitat. Tota la vida m'he dedicat a parlar dels sèniors vius, però també d'aquells poetes que ens han precedit. A més, la meva generació és que integram bona part d'aquesta antologia que va ser Pedra Foguera, l'antologia de poesia jove dels Països Catalans, que va sortir el 2008, i si mos hi fixam no hi ha hagut cap altra antologia ni de poesia jove ni de Països Catalans en gairebé 20 anys. Se pot dir que en aquest sentit som els darrers. I nosaltres, des de la revista Pel Capell, sempre
defensàvem la creació que en aquell moment no podia sortir, les circumstàncies han canviat molt, però sempre era un número dedicat a qualque persona que consideraven que necessitava una reivindicació urgent i necessària. En aquesta època de desmemòria, de mal record i sobretot de poca gratitud i a vegades fins i tot d'injustícies poètiques, recordar que quan d'en Blai Bonet es torna a acostar les coses al cor és absolutament imprescindible. A més, perquè sembla que estem vivint aquí un segle XXI que és un mirall del segle XX pel que fa a les polítiques de l'odi, de les ultradretes que tornen i d'aquests governs neofeixistes que ens estan acorralant, fent-nos tornar a una situació que pensàvem que no tornaríem a viure mai, i tanmateix jo tenc la certesa que figures com en Josep Maria Llompart ens poden il·luminar i ens poden ajudar a trobar una miqueta la sortida en aquest atzucac. És tot un honor que la institució pensés en mi, un honor bastant aclaparador que vaig haver de ser conscient i d'acceptar durant uns dies, però vaig dir, ho vull fer perquè és una responsabilitat molt gran, però trobava que podia ajudar que en Josep Maria Llompart pogués gaudir d'un gran any. Reconec que tot plegat està fins i tot superant les expectatives, que vull dir, ho havien comentat, teníem por, un comentari que ha fet Eduard Escofet que és molt encertat, semblava que en Llompart vivia durant una època amb el somni injust de l'oblino, que no se'n parlava gaire, que no se citava gaire, que els seus poemes no tenien gaire volada. Per tant, teníem una miqueta de por que dintre d'aquest any de celebracions i de commemoracions passés desapercebut i que costés molt més. Puc dir que ha estat tot el contrari, que hem anat encenent una sèrie d'espurnes que a mesura que vos vaig explicant la programació veureu que entre tots han creat un gran incendi. Per tant, el meu màxim esforç enguany serà per no només estar a l'alçada, sinó per fer que aquest incendi continuï estenent-se per tots els països catalans. Vull destacar una cosa molt important també, que el que jo no volia era ser la persona única encarregada d'això, que a vegades és un d'aquests perills que sí, que sembli que amb una sabata i amb una espardenya pots anar per tots els pobles dels països catalans i que sí, estiguis tu tot sol. Per tant, estic molt content de dir que, evidentment, jo soc el comissari i estic ajudant en moltes coses, però que han creat un equip extraordinari, no només l'equip de totes les persones implicades en la institució de les lletres catalanes, que estan sent d'una ajuda formidable i en els quals els hi vull donar les gràcies també des d'aquí, sinó també tota una sèrie d'estrelles, de persones, d'institucions, d'entitats i de persones col·laboradores que faran que això sigui una gran celebració. Per exemple, aquí tenim unes quantes persones implicades, des d'en Carles Duarte i en Vicenç Llorca, que participaran en diferents coses, entre elles conferències, o també en Toni Mir, vengut especialment de Mallorca, encarnant la nova editorial Moll i la Fundació Borja Moll, que tenen aquesta participació activa. Com ha explicat en Eduard, així com altres anys, per exemple, el centenari Joan Fuster, s'havia agafat una figura de comissariat per cada territori. En un principi semblava que potser Illes Balears també agafarien una altra figura comissària, no va ser així, se va decidir que fossin les mateixes entitats coordinades per l'Institut d'Estudis Baleàrics. A més, s'hi han afegit l'Obra Cultural Balear, la Universitat de les Illes Balears, la Fundació Mallorca Literària, Nova Editorial Moll i la Fundació Borja Moll, per no parlar una miqueta també de les associacions que varen ser fonamentals, tant per paper actiu d'en Llompart com per la difusió de la nostra literatura, com són l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, el PEN i l'Institut d'Estudis Catalans. Vos vull dir que totes aquestes entitats tenen una participació activíssima, en la qual cosa podem dir que poques vegades un any commemoratiu havia comptat amb tanta participació i amb tanta passió. També vull dir especialment que, com passa amb altres commemoracions, des del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, aquí representada avui també, s'ha fet tot un dossier didàctic fantàstic a disposició de tots els centres educatius que vulguin i la veritat és que això ja està donant molt bons resultats. Na Pilar Nau va ser l'encarregada de dur a terme aquest projecte que en el final ha arribat a molt bon port. Molt bé. Si ara vos comencés a explicar tot el que se fa en aquest any Llompart, a hores d'ara, perquè s'estan preparant més coses, podríem estar fins a l'hora de dinar. Val? Això és una cosa fantàstica. I com he dit, no és només mèrit meu, jo vaig anar donant idees, però tothom s'hi ha afegit amb molt de gust. Pausa dramàtica per beure aigua. Per tant, vos vull fer una miqueta de resum. El resum serà un dels objectius que teníem dintre d'aquesta commemoració de l'any Llompart.
En Josep Maria Llompart, com bé sabeu, va ser poeta, va ser prosista, va ser traductor, va ser editor, va ser professor, va ser crític literari, activista cultural i home cívic. Estem parlant d'una persona que va dur, com ell va repetir moltes vegades, tots els papers de l'AUCA. Per tant, corríem un perill que era que, en efecte, en Llompart fos recordat per tota la seva tasca. Però la més important i la que defineix la seva obra, la seva figura i la seva trajectòria és una, que és que va ser un gran poeta. Un poeta no prou llegit, però enguany servirà perquè la gent el llegeixi i el rellegeixi. Per tant, des de la nostra voluntat de commemorar Llompart era reivindicant totes i cadascuna de les seves facetes, a més en diferents àmbits. Per tant, mos alegra molt que com a poeta, que la màxima representativitat seva tindrà una participació en bona part de tots els festivals de poesia dels Països Catalans. Una cosa poques vegades abans vista. Els seus versos, xerrades al voltant de la seva obra, recitals i espectacles se duran a terme durant tot aquest any. Si hem de parlar d'espectacles poètics, podreu veure els que tenim en marxa. Tenim en marxa un del grup Jansky que se diu Bateguen els avares. A més, na Glòria Julià i en Víctor Leiva també tenen l'espectacle Ocellada, i finalment també hi ha un altre espectacle que se diu Poesia Llompart, en la qual cosa aquests tres estan confirmadíssims que trobareu aquí i que funcionaran i que de fet tots ja tenen participació amb un com a mínim o amb més d'un. Poesia Llompart. Volia dir-vos el nom de les persones implicades perquè si tenim Jansky que fan Bateguen els avares, Ocellada, càrrec de Glòria Julià i Víctor Leiva, Poesia Llompart és de Maria Elena Tolosa, Josep Maria Vallès i Roger Vallès. Però, l'altre dia, parlant amb en Josep Pedrals, que com bé sabeu és un gran poeta, és un gran rapsodi, també va ser comissari de l'any del rector de Vallfogona, resulta que també està preparant un espectacle, en la qual cosa continuen programant-se moltes aventures. Molt bé, com a prosista, perquè clar, la vessant de treballador pel país i pels Països Catalans d'en Llompart se va menjar la resta, però també és un gran prosista. De fet, aquests dies els vaig llegint amb aquests volumets que se publicava cada any a Raixa per commemorar una mica tot el que havia estat l'any, i era un prosista fantàstic, vull dir que et sorneguer, divertit, intel·ligent, amb un sentit de l'humor finíssim. Moltes vegades me recorda fins i tot en el millor Sagarra. Per tant, vos puc dir que com a prosista tenim una gran notícia, que és la notícia de la publicació dels dos primers toms de les obres completes d'en Josep Maria Llompart, de la nova editorial Moll 1, està a punt de sortir d'aquí ben a prop i l'altre sortirà a finals d'any. A més, és una notícia molt important perquè aquests són els articles polítics i literaris, que són textos que fa molts anys que no podíem llegir perquè eren bàsicament introbables. Per tant, tenim aquesta vessant. Com a traductor, Josep Maria Llompart va donar a conèixer la poesia gallega, portuguesa i brasilera amb antologies molt recordades i per tant també volíem que això fos important. En aquest sentit, en Llompart serà reivindicat com a traductor gràcies a la feina del PEN català i a més amb un número especial de la revista Visat, que parlaran en concret d'aquesta vessant llompartiana. S'ha creat com una espècie de màgia amb què fer perquè dia 4 de juliol, un dels festivals on participarà en Llompart com a poeta és Poesia i Més, a Caldes d'Estrac, a la Fundació Palau, i el que és interessant és que vendran 3 poetes de les noves generacions, que són en Miquel Àngel Adrover, en Damià Roger i en Lucia Pietrelli, que han treballat en Llompart en ocasions anteriors, en Adrover com a glosador però també com a poeta, i resulta que aquell mateix dia 4 de juliol ells recitaran al costat de poetes gallecs, brasilers i portuguesos. Per tant, se crearà un diàleg al voltant de la poesia i al voltant de la traducció d'en Josep Maria Llompart, cosa que mos agrada molt. Com a home cívic, com a home de combat, que les seves idees i reivindicacions estan més al dia i són més necessàries avui que mai, com bé sabem, va estar darrere en bona part de la fundació de l'Obra Cultural Balear amb altres persones, que és aquesta entitat cívica que està alienada amb una altra associació aquí, que és Òmnium Cultural. Si volem pensar en l'associació a Mallorca i a les Illes Balears, que fos la que estigués fent la tasca d'Òmnium Cultural, aquí seria l'Obra Cultural Balear, i va ser en part fundada per Llompart i dirigida per ell. Doncs l'Obra Cultural Balear evidentment dedicaran una exposició a en Josep Maria Llompart com a home de combat, com a home cívic, però també com a president de l'entitat, i faran també un cicle de xerrades. Finalment,
mos trobem també davant del fet que, clar, volem que Llompart torni a ser llegit no només per les persones de peu de carrer, sinó també per les persones encarregades de fer investigació en literatura catalana, en la qual cosa ja podem anunciar també que comptarem en 2 jornades acadèmiques, una a Mallorca, que estarà dirigida per la Universitat de les Illes Balears i per la Fundació Mallorca Literària, i després també aquí una a Barcelona, liderada per l'Institut d'Estudis Catalans, en la qual cosa tenim aquest triumvirat que podrem tornar a tenir en Llompart. A més, lo interessant del tema és que, a part de fer un cicle acadèmic a Mallorca, que el faran a la universitat, moltes de les xerrades seran transportades gràcies a la Fundació Mallorca Literària per diferents indrets de Mallorca. I a més, el que és interessant és que molts experts en l'obra d'en Llompart aniran a les aules una altra vegada per tal de fer-ho dintre dels alumnes de grau i de màster, en la qual cosa Llompart hi tornarà a ser. Per no parlar de les múltiples activitats que se faran també en els centres d'educació secundària. Tenim un centre que està batejat amb el nom de Josep Maria Llompart i per lo que sé i que m'han explicat estan molt implicats i el claustre és molt actiu, i precisament dia 23 de maig, que és el dia que va néixer en Llompart, dia 23 de maig del 1925, doncs aquest 23 de maig hi haurà una xerrada d'en Gabriel Gené a Manila, que va ser un dels experts i s'ha encarregat de fer la primera edició de l'obra poètica completa, i després una participació de tots aquests alumnes. Seguim, perquè ja podeu veure que és extraordinari. Tenim, a part d'aquesta exposició que vos he dit de l'obra cultural balear, hi ha una altra exposició que jo m'estic encarregant ara de comissariar, que se dirà Constel·lació Llompart, que intentarà caçar tota aquesta vivor i tot aquest espai de diversificació d'una prolífica tasca. Per tant, ja en tenim 2, com a home cívic, però també des de totes les seves facetes. I finalment, la Fundació Mallorca Literària, també per la tardor i per coincidir amb la jornada acadèmica que se li dedicarà, aprofitaran per fer una exposició que serà Llompart i les arts, Llompart i obra gràfica, perquè era col·leccionista d'art, perquè té peces molt valuoses, però també perquè hi ha una sèrie d'imatges que ajudaran a entendre Llompart des d'una altra dimensió. Perquè moltes vegades mos han quedat amb en Llompart com a poeta de la nostàlgia, com un poeta de la mort, com un poeta d'aquest amor, desamor, que per això el poema Desamor s'ha triat en part pel Dia Mundial de la Poesia, perquè és un dels seus temes, però no som conscients de la gran riquesa cultural d'en Josep Maria Llompart, vinculat en totes les arts. I a més, a part que li agradés molt el cinema, que a més que li agradaven moltes titelles, a més que era una persona que li agradava molt la fantasia, no hem d'oblidar que va ser a través de son pare que va descobrir les rondades mallorquines i això va despertar la seva passió per la literatura. Tot això ho podreu llegir a Vocabulari Privat, el llibre que va escriure en Antònia Vicenç i que té precisament un epíleg d'en Vicenç Llorca i que se pot trobar actualment a les llibreries, com també no ho he esmentat però és cert, a part que s'estan fent les obres completes d'en Llompart, se troba la poesia completa d'en Llompart perfectament a llibreries publicada a Gaia Editor perquè és fresca del 2018, de quan se varen celebrar els 25 anys de la seva mort. Per tant, tenim aquestes 3 exposicions en marxa. Dir-vos que també hi ha una cosa molt important i no només defensar Llompart dintre del mateix territori, també el volíem exportar. Varen tenir una primera reunió molt positiva en l'Institut Ramon Llull per tal de posar en Llompart a disposició d'aquelles editorials interessades que han tractat en Llompart, que han tractat la poesia catalana, a veure si tindrien interès de poder traduir en Llompart, i en poques setmanes en sabut que com a mínim ja hi ha 3 editorials interessades, tant a la península Ibèrica com fins i tot a Sèrbia, amb la qual cosa Llompart es viu a casa nostra però també a l'estranger. Ara en Eduard diu, puc fer una miqueta més de perfil d'en Llompart i jo crec que acabaré una miqueta parlant d'això, no? En Llompart és una figura sorprenent. Poèticament, persones com en Josep Maria Sala Valldaura l'ha tractat com si fos una mena de Foix. Per què? Perquè en Foix, com bé sabeu, va ser un investigador en poesia, càrrec que ell li agradava autonomenar-se. Cada volum d'en Foix és una investigació poètica. Doncs, moltes vegades no hem arribat a la riquesa expressiva d'en Llompart perquè mos sorprenia cada volum. Tot i que és un autor d'una obra breu i intensa, cada llibre és un desafiament expressiu diferent. I això mos ho demostra el fet que ell va començar amb una poesia més realista, fins i tot cívica, de combat, de reivindicació, que se va inscriure dintre d'aquest realisme social, i així va ser com va formar part de la mítica antologia de Moles i de Castellet, però després ell se va saber transformar contínuament.
en part per la influència d'altres literatures, no només en llengua castellana, perquè com bé sabem, tant en John Park com els membres de la seva generació de la poesia dels 50, Blai Bonet, Llorenç Mollà, Jaume Vidal Cové, van tenir una gran influència de la literatura en llengua castellana i sobretot de la generació del 27, i també fins i tot de la sud-americana d'en Vallejo. Veiem que en César Vallejo és un autor llegit per tots ells i molt reivindicat. A més, en John Park, amb aquesta vessant de la infantesa dels primers anys a Galícia, va entrar en contacte amb un altre territori que sempre el va seduir i subjugar. I no seria estrany poder trobar rastres de persones que en un principi no l'associaríem mai a ell, com Álvaro Cunqueiro, que el connectam més un Joan Perucho, per exemple, o altres investigadors més fantasiosos, però hi ha una part de màgia, de fantasia, d'inexplicable, de sobrenatural que en John Park va desenvolupar en els darrers anys, que podria ser perfectament al voltant de la influència d'en Cunqueiro. I després ja, si comença realista, passa per la fantasia, també hi ha aquell John Park de l'agonia dels finals dels darrers anys que parla del desig i de la reinvenció, que va ser una llàstima que se morís quan només tenia 67 anys, perquè estava en un moment molt dolç de celebracions, de tots els homenatges que se li feren, i hauria pogut crear una gran obra. Jo, com que ja fa molta estona que vos estic aquí cotorrejant, no vos vull importunar més, però sí que és vera que si teniu preguntes, si teniu qualque cosa que tingueu ganes d'aprofundir, aquí estem per lo que necessiteu. Moltes gràcies. Jo potser només apuntava, abans de passar-vos la paraula, si algú té preguntes, que el dossier que hem preparat ja totes les activitats, ell ha fet un comentari així breu, però teniu totes les activitats, un perfil biogràfic evidentment complet d'en Josep Maria Llompart, i tot el que té a veure amb aquesta celebració, que insisteixo que és una celebració, serà un any molt ple d'activitats i molt dens, i amb moltes capes, i polièdric, com era l'obra d'en Josep Maria Llompart. I vull aprofitar per donar les gràcies a en Jaume, perquè realment ha suat tinta, ha treballat molt perquè aquest any sigui un any molt potent i en puguem estar contents. Sí. L'altre dia, quan vaig parlar amb una ràdio, amb IB3, que me varen cridar al voltant també de commemorar una mica en John Park, i vaig explicar la meva teoria d'aquest fet. No podem negar que, tot i que tenim una literatura rica, potentíssima, que està no només al nivell de les millors d'Europa, és que en la nostra situació gairebé podríem dir que som un miracle. Jo que he estudiat darrerament en Pasolini i el seu interès per Furlà, en Pasolini cada vegada que venia a Catalunya quedava admirat, perquè ell, venint de la cultura del Friül, ell hagués desitjat que la seva llengua, el Furlà, hagués tingut la mateixa projecció. De fet, la segona traducció que se va fer a l'italià de la poesia catalana va ser d'en Pasolini, i va ser amb en Carles Cardó, que va ser aquest eclesiàstic exiliat després de la Guerra Civil, i varen fer feina plegats. Per què varen fer aquesta antologia? Per la fascinació de la riquesa de la cultura catalana, perquè ja tenies un Ausiàs March, tenies un Josep Carner, tenies una Rosa Leveroni, tenies un J.V. Foix, que una antologia amb en Foix aleshores era quelcom molt potent. Feta aquesta introducció, no podem negar la realitat. Malgrat aquesta riquesa, vivim en una situació de minorització que ens volen fer sentir petits. Perquè, clar, tenim uns condicionants que no ens permet estendre la nostra cultura de la millor manera. Dintre d'aquests condicionants, només hem de pensar en els companys de generació d'en Llompart, com he esmentat abans, en Llorenç Mollà, en Jaume Vidal Cové o en Blai Bonet. Tot això per què ho explic? Ho explic perquè en Llompart, com que va estar com a president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, com a president de l'Obra Cultural Balear, com que escrivia 1.000 articles, 1.000 pròlegs, 1.000 epílegs, 1.000 paratextos, 1.000 edicions, des d'una màxima generositat i des de Nova Editorial Moll sempre va donar suport a tothom. Per tant, se va crear una imatge d'en Llompart com un poeta del sistema, evidentment, i és innegable. Negar el contrari seria absurd. En comparació, persones com en Blai Bonet, que fins fa 10 anys no teníem la seva obra poètica completa, per tant, de 7 anys, gairebé 20 anys després de la seva mort, quedaven com aquells poetes que hauríem d'haver reivindicat abans. I això és el que va passar en les noves generacions.
Per què no han reivindicat més Llompart? Perquè hi havia altres figures com Blai Bonet o Llorenç Mollà, que encara no tenen obra poètica completa arreplegada, o Jaume Vidal Alcover, que se va fer fa 2 anys, aprofitant el centenari, quedaven com a figures més oblidades. I semblava que en Llompart ja tenia escopó fet i que ja tenia aquella defensa portada a terme. I quan passa això, no podem fer tots els papers de l'auca, o si els feim, doncs anar una miqueta espigolant. I per tant jo vaig dir que si segurament en Llompart ha viscut durant aquesta època això, és perquè les noves generacions abans s'han enganxat un Blai Bonet, abans han anat a defensar un Llorenç Mollà, per posar aquests exemples de les illes, però després te'n pots anar a altres referents d'aquí dels països catalans i comprovar que la generació dels 70 encara a hores d'ara no s'estudia a les universitats. Amb la qual cosa tu dius, com que vivim una situació anòmala i aquells que ens semblen que ja han estat prou reivindicats ja ho tenen fet, doncs intentam salvar una miqueta les altres situacions. Això és la meva teoria. A més, i amb això vull acabar, vivim en el món que vivim tot té una acció i una reacció. I aquests dies que estic veient una miqueta saber qui va entre en Llompart i en Blai Bonet és comprensible, perquè clar, s'anaven fent putadetes una a l'altra, constantment. És molt interessant, perquè clar, en Llompart, per exemple, sempre va defensar molt en Blai Bonet com a poeta, però com a novel·lista no li agradava tant. I quan se va morir en Llompart, en Blai Bonet va fer un article que bàsicament que era com una espècie de filofeixista en Llompart, en la qual cosa hi havia com un combat subtil allà que era increïble. Que a més això va provocar un daltabaix en el Serra d'Or, perquè la darrera entrevista que se li va fer en Blai Bonet va ser en Sebastià Alsamora, quan se va morir en Llompart. En Blai Bonet va començar a dir que son pare d'en Llompart matava rojos, cosa que era mentida perquè ja s'havia jubilat, tot i que es vera que havia format part de l'exèrcit, i clar, van dir que feim. Això que ha dit en Blai Bonet que sabem que és mentida, ho publicàvem, ho traiem, que feim. I clar, allò va crear un daltabaix. La qual cosa, dintre d'aquesta acció-reacció, en Llompart, en el mateix moment que tu el veus tan amunt, molta gent diu, ja té lo seu. Però després resulta que va passant el temps i va desapareixent i t'hi fixes i no són tants els d'aquesta generació meva que l'haguem llegit i reivindicat. Per tant, per què ha de servir enguany? Per fer tot això i per fer tota aquesta festa, sí. Però això ha de servir perquè generi un pinyol, que engendri arbres, que sigui una natura, que en el futur la gent tingui ganes d'acostar-se en Llompart, fins i tot de maneres diferents de com s'hi ha arribat fins ara. A mi m'haureu de retirar el micro, perquè si no, sóc espantós. De fet, anava a dir justament que tenim un comissari que no només en sap de Llompart, no només ha fet un gran programa, sinó que a més és capaç de té una gran capacitat oratòria i d'explicar això. Jo potser com a punt és una qüestió més personal, però de vegades el fet amb els autors, quan es dediquen molt, no, a l'activisme literari, polític, lingüístic, cívic, no? És a dir, aquest personatge cívic que és molt important mentre són vius, però sovint quan moren és com és el que és, només queda això, no? I llavors fa que l'obra quedi una miqueta enrere, mentre que algú, encara que no hagi tingut una gran difusió en la seva obra, però diguem-ne que algú que només s'hagi dedicat a l'escriptura, doncs al final això potser pesa més. Però jo crec que és un bon moment per reivindicar totes les capes, totes les esferes de Josep Maria Llompart, però, com crec que tu ho has dit al principi, reivindicar el que és el moll de l'os, que és la poesia, que és una poesia preciosa, i és una poesia que justament esperem que a partir d'aquest any continuï generant natura i radiant cap al futur. La bona notícia és que, com vos explicava, la poesia completa d'en Llompart està publicada a Gaia Editor, se va reeditar aprofitant el 25 aniversari de la seva mort, el 2018, que va ser un any que també se varen fer moltes defenses de la seva obra, sobretot a Mallorca i a les Illes Balears, i vaig parlar amb Gaia Editor i amb l'editor que tenien un fons, però que sembla que hauran de tornar a fer qualque cosa per publicar aviat, perquè s'està tornant a distribuir, s'està tornant a comprar i a vendre, i això implica lectura i relectura. I per tant, Sant Llompart ha de servir no només per tornar-nos a acostar a la seva poesia com havíem fet fins ara, amb persones com Joan Mas i Vives, com Margalida Pons, com Pilar Arnau, com tanta altra gent, sinó també des de noves cares i des de noves dimensions, que jo crec que en el segle XXI se pot fer ara més que mai, perquè tenim més coneixement que mai i tenim més informació que mai.
pregunta més que podem respondre més breument, també. Sí. Hi ha l'opció breu. Doncs com que ho tenim, a més, insisteixo, tenim no només el dossier, sinó que en Jaume també ja ho ha dit, que tenim tota la informació a la web de l'any Llompart i ens tenim a la vostra disposició per resoldre qualsevol dubte i ara o en qualsevol moment. I jo crec que ho deixem aquí i sobretot convidar-vos a tots als diferents actes de l'any Llompart i insistir en que el primer serà el del dia 21 de març, Dia Mundial de la Poesia, en què reivindicarem justament el Llompart poeta. Moltes gràcies pel vostre temps. Moltes gràcies i fins la propera. Sí, sí. Perfecte. Ho fas tu directe? Sí, vols, sí. Ho podeu fer aquí? Sí. Ah, no, però és ràdio només. Perfecte.